Violència som els barris guetos segregats per sous. Violència és el sistema educatiu i els barracons. Violència és el gènere reglat per les institucions. Violència són hipoteques, pòlisses, pensions. Violència és el bipartidisme d'extrems centres. Desactivar la ràbia amb la socialdemocràcia. Violència és blanqueig amb filantropia i caritat. Violència és en si la paraula tolerància. Violència és mimar els cadellets de la ultradreta. Violència són FIES, papers, identificacions. Violència és pedofília, sí, abortament, no. Violència és actuar en nom d'un ésser superior. Violència és un jutge secret de sumari a la carpeta. Inventar-te lleis pa que te quadren és violència. Violència és el polític que rescata la banca. La banca que rescata el polític és violència. Violència és ixa guerra seua suau i silenciosa. És burocràcia, copyright, control, autocontrol, presó, depressió, soledat, medicació forçosa. Violència són tots els mecanismes de la por. Violència és criminalitzar la resistència. Ixa peana, per exemple, és violència. Violència és el monopoli de la violència. Violència és no combatre la violència. Violència és la barbaria de la multitud precària. Violència és no fer res en contra d'esta infàmia. Violència és no sabotejar les lògiques del mercat. Violència és qualsevol actitud d'autoritat. Trabajadora.